Marta! 1 point! Albert! 2 points? I Neus 4 points! Jo filmo. I al segle XI, a quants anys de presó es condemnava la masturbació masculina? Ja l'havies estudiat. Sí, encara t'he mostrat abans que vivia... No, Tenien de vida, eren de vida 40 anys, eren de 40 anys. 15 anys. Menys. 10. Més? 15. Just. Anna, fot-li canya, va. Mira que mono. Estem per estrenar, va. El Jaume. 3, el Jaume. M'agrada la cosa, no? Penúltimo, que queda últim. Que li fa coses, tio. No que li fa coses, que li fas coses. Ricard, què li fas? Administrativa. Ricard, sí. Als Estats Units, quants nens a l'any són hospitalitzats per caure'ls i la tele a sobre? Això és sobre, però sobre quan? Sonia le dice, Perquè som un animal, el Manel escucha molt aquestes coses. Mil. Bé. 2, 3. Com? Just. Sí. Talla! Vinga! Ara, dos de los teles que venen, doncs. la cara no cal, S'anima! L'orella dreta i l'orella d'allà. Jo sempre l'orella, tio. Anna, l'any 1961, un artista italià anomenat Piero Manzoni va vendre la seva merda a llauna de 30 grams. A quin preu venia cada llauna? A quants dòlars, perdona? Quin any? El 1961. $250, la llauna de 30 grams de merda. No. Més. 33. Menys. Vinga, que és fàcil. Ja te cagues. Fes pressió, sobre? 31. Més! Va, què? Va, aquí. Com anem la cosa? El Jaume Tost i el seu col·lega Francesc Costa porten 0 punts. I els seus col·legues Joan i Pilar porten 0 punts. Si volen per a tots dos, ja ho pleguem i ja. Sí, tallem a tots dos ja. Punto, no? Sí, home, sí. Va, triga. Tots dos. Ah, no puc. Autoflageada tu. El Jaume! Un punt. No hi ha parat ni res. Jo sé el que he pogut, però no que tampoc he pogut. Ara ell s'havia de flagelar i haver-se tallat del sol. Ha salvat la dignitat. Anna! La sexe?
Quin percentatge de la gent que recorre anuncis per trobar parella són casats? El 85%. Un big base. Més. Què dius? Oh, tio, això és superromàntic, el tipus de molt neta. Ella ha dit un 30, i dic que més. 60. Més que un 30 i menys que un 60. 45. Menys. Menys. 36. Menys. Just. Ui. Que rica. És maca. És molt maca. Jo s'havia de fer una foto. Això serà la portada del vídeo, Sí, tio, està el tio. Que ha pagat un gosset. Com que et vingui? La dedicatòria? No, dedicatòria. Saps on són? No. Sí? Els nens, allà on van els nens. Ja sé que les hores que passes a l'oficina són molt divertides, que no vols marxar a casa. A veure... Maracas. Una maraca. Dos, per a nois també cal relaxar-se. Per això res millor que un bon massatge amb una professional. Llàstima que el pressupost sigui limitat. Ho sento, t'hauràs de conformar amb la passió casolana. Això es pot parlar, Eh? Això es pot parlar. Què és això? Hòstia, no sé què. Els peus. Els peus, nen. Ah, que els peus, Ah, una... Vale, molt bé, Aviam, posa tus coses a tocar les marques. Bueno, gràcies. Sí, Jaume, ensenya lo teu, que s'ha tallat la bateria amb el teu regal. No, res. Com a passagó. I la dedicació és vaig que dedicar-me a l'oficina. Xapó. És divertit. No hi ha dedicatòria, Molt bé. Molt bé, molt bé. Gràcies. Bueno, jo ja he anat a favor. Què falta? Bueno, pues s'ha acabat. Molt bé. Moltes gràcies per Los amigos invisibles. Pues s'han notat totes. No sabem on està. Jo de tu, Ricard, Això què? Quina graduació té? és igual. Ja,